Quan els amos se'n van a treballar, els gossos s'avorreixen a casa. Inventem una escola de gossos. Així mai estaran sols i podran jugar amb altres gossos. I qui seran els professors d'aquesta escola? Doncs les persones pobres que no tinguin feina. Els amos es brinden a recollir a la tarda. Amb aquesta idea donarem feina a les persones que ho necessitin, distracció als gossos i tranquil·litat als amos.